som! Benvinguts i benvingudes a la 29a mostra de teatre escolar Ciutat de Dénia. Avui, l'alumnat de quart A i B del Col·legi Públic Pou de la Muntanya representarà l'obra Som. Però Som és molt més que una petita funció de teatre. Som és un projecte interdisciplinar amb el qual durant diversos mesos hem treballat dur a l'aula. Amb ell pretenem retre homenatge a algunes de les dones que formen part de la nostra vida. Esperem que gaudiu d'ella tant com nosaltres ho hem fet preparant-la. I que no s'oblideu d'apagar els telèfons mòbils. Preparats? Doncs el show ha de continuar!